professionals d'internet, hi ha dissenyadors, tècnics d'usabilitat i programadors, i les feines sobretot hi ha un màrqueting online, disseny, web i aplicacions. La presentació que parlarem avui sobre el procés creatiu que fem servir quan desenvolupem webs. I sobretot ho basarem en l'últim projecte que hem fet, que és el projecte de la nova web dels Amics de les Arts. Fem servir un mètode cartesià, és partir el problema en diferents parts per poder obtenir una millor solució. Les dificultats que examines en tantes parts com sigui possible per una millor solució. I els passos que nosaltres seguim quan fem un desenvolupament web sobretot és detallar un briefing del projecte, recopilar tota la informació del client, després seguirem pas a pas, la conceptualització, desenvolupament, adaptar-ho per a tots els dispositius que tenim avui en dia, que és un repte també difícil, i després el testeig perquè funcioni tot correctament. En la part del briefing mirem de treballar, de treure informació d'aquests 4 punts, sobretot els antecedents, d'on venen, en aquest cas els Amics de les Arts ja partien d'un blog propi, un WordPress, on hi havia una activitat o una relació molt intensa amb els seus fans, els requeriments que ens marca el client, que en aquest cas també eren destacar els concerts que són la seva principal font d'ingressos, per mantenir un potencial blog, per mantenir la seva comunitat de fans i de seguidors viva i facilitar l'accés als concerts, que és un públic molt important per a ells, que és els que els ajuden a vendre's. Després també fem dos anàlisis, l'anàlisi de client i l'anàlisi d'usuari. En el cas del client aquest és particularment curiós perquè els Amics de les Arts va ser el primer grup català que va sorgir i es va potenciar gràcies a l'ús d'internet, de les xarxes socials, MySpace, YouTube i els altres, i la relació aquesta tan propera i tan intensa que tenien amb els seus seguidors i sobretot amb el seu talent també, el que va fer que hagin tingut l'èxit que han tingut. I per part de l'anàlisi dels usuaris tenim sobretot el fan, que participa molt, que li agrada comentar, li agrada intervenir i dir el que li agrada i el que no, i a més vol estar informat de tot el que fa del seu dia a dia, fins i tot què mengen, què pensen, que estan fent encara molt. I després també molt important el professional per ells és una persona que s'informa, però que també rodeix de tota la informació que ells els faciliten per adaptar les seves notícies i per informar. Amb tot això nosaltres fem unes propostes d'estratègia de la comunicació, que és, en aquest cas va ser centralitzar tota la informació de les diferents xarxes, ja que són actius en llocs diferents, recopilar-ho tot en un sol lloc. Els seguidors no sempre poden seguir tot el que estan fent a tot arreu, que facilitar-los de tenir accés a tot. Després també potenciar l'activitat d'aquests seguidors que poguessin encara més, si no tenien prou, comentar i expressar la seva opinió sobre tot. Millorar l'experiència de l'hora de gaudir de l'obra, és a dir, quan escoltes els seus discos i les seves cançons, que són el principal que fan, disfrutar-ne encara més quan estiguis a la seva pàgina i fer un recull de comentar molt àgil per als professionals que si els facilites molt la feina i després ells també suposo que ho agraeixen per dar-ne més bé. Llavors passem a la part de conceptualització, que aquí això poder no tenim massa de creatiu, però aquí és on treballem a fons un tema de creativitat. Seguim diferents passos, els primers són més analítics, però ens ajuda molt després de treballar sobre segur. Fem uns organigrames, ens definim totes les seccions i pàgines del lloc, fem uns diagrames UMLs, que això els tècnics en saben més bé, però és els flux dels visitants quan arriben a les pàgines, per quines seccions es mouen i com van accedint els continguts i els diferents camins que poden anar seguint. I el tema dels wireframes, on ja comencem a desgranar cadascuna dels continguts que trobaràs dins de cada una de les pàgines. A mode d'exemple, això són uns esbossos que fem, els organigrames que preparem, per poder, abans no ens posem a dissenyar, ja tenim una idea molt clara de tot allò que tenim a fer. I això és un altre exemple també de coses que es van fent durant aquest procés. Després, abans de començar a dissenyar, també
establim una línia gràfica, pensem amb el client què és el que vols transmetre, els valors, les idees, allò que vols, aquella empremta que vols deixar tot allò que fas, perquè al final és el que t'identifica. En aquest cas dels amics i els altres, després ho comentarem també una miqueta més, els grups de música tenen una trajectòria molt llarga i tot i que tenen una identitat pròpia, però també la van adaptant i la van canviant en cada un dels nous discos que van traient. Una de les idees era que la seva pròpia identitat fer-la que fos canviant o permetre que fos canviant en funció del treball que estan fent. I després el tema de recursos gràfics, icones, menús, botons, contenidors de continguts, tots aquests elements es comencen a treballar abans no arribem a començar a elaborar les maquetes. Quan veiem les maquetes, generalment fem una pàgina principal i un parell de seccions interiors, sobretot les més complexes i les que tenen un volum d'informació més gran, i expliquem també la interacció, intentem explicar la interacció amb alguns d'aquests elements, sobretot menús i coses així. Aquí, ara us ensenyaré alguns exemples de com hem anat seguint aquest pas i com hem arribat a la solució final que hem acabat donant. Fem primer uns primers estudis d'estructures, unes propostes inicials que després amb el client s'acaben d'afinar per poder arribar a la proposta final, que és la que validem. Anirem a veure-les aquí, tots els tenim penjades. Primer, sobretot, en aquestes primeres propostes intentàvem segmentar molt bé el que era el flux d'aquests visitants, identificar ben bé quin és el visitant que rep la pàgina i quina és la funcionalitat principal que vol fer, siguin professionals, siguin fans o partidals o gent que vol saber més sobre amb qui vols interactuar, què és el que has vingut a fer dins de la pàgina. En les següents versions que anem veient, ja partint d'aquesta idea de segmentar molt bé l'usuari quan arriba. Veiem aquí, que ja identificàvem quin era l'usuari i cap on l'havíem de dirigir. I després això, hi afegíem alguna de contingut a la pàgina principal, però a mesura que vam anar treballant amb les diferents següents versions d'aquesta proposta, vam arribar al punt de dir, poder si nodrim la pàgina principal de molta més informació, jo que us deia de la interacció amb alguns dels elements de la pàgina. Doncs això, que quan la gent accedeix a la pàgina, si ja està veient una pàgina principal amb molta informació, poder ja estalviem el fet de navegar i d'accedir a les diferents seccions de la pàgina, si ja li mostrem un caudal d'informació molt gran a la pàgina principal. Carregat, sí? Sí? Aquesta ja l'hem vist, no? Tot és vella d'hora. Anem a la versió definitiva. És a dir, nosaltres us explicava algunes seccions interiors, en aquest cas, la fitxa del disc, aconseguir fer que l'experiència de gaudir de la seva obra fos molt més completa. Ja començàvem a treballar amb aquestes coses, però anem a veure quin és el resultat final i com ha quedat configurada aquesta secció. Finalment. En aquesta proposta final, 3 punts que havíem de comentar, sobretot això que us he denunciat abans, no podem fer una web que tingui una estètica molt marcada perquè els discs o els treballs que ells van veient pot ser que d'un treball en el següent disc vulguin girar-ho tot i vulguin canviar-ho. Per tant, fer una cosa molt neutra, una estètica que fos adaptable. I també el tema de colors de la mateixa manera, és a dir, l'estètica de cada un dels discs serà el que marcarà l'estètica de la pàgina. I un altre punt a resoldre era el tema de la gran quantitat de funcionalitats que es podien voler fer dins de la pàgina. Ens explicaven un menú molt complet. I llavors amb això vam intentar resoldre un sistema d'icona que ara falta veure si els usuaris l'interpreten correctament, si ho troben accessible i si els agrada la manera de funcionar, amb la qual us invito que hi entreu també i que ho remeneu tot el que pugueu. I ens digueu també la vostra opinió. I això, que ja que comentava, fer una home amb molta càrrega de contingut per tal que només en la primera pantalla ja poguéssim estar veient trobant tota aquella informació que ens podia interessar, després si volíem ampliar poguéssim anar a cadascuna de les seccions, però una pàgina principal ja teníssim molta informació. Llavors, una de les coses que ens havíem marcat
que fem un cop validada la proposta és revisar tot allò que ens havíem marcat en un principi i saber si estem complint o no amb tots aquells objectius que ens demanava el client i que nosaltres vam proposar també. Un dels temes era això, potenciar el tema dels concerts, perquè hi ha un tal grup guanyadiment, sobretot a part de la venda de discs. Tenim el tema de l'últim concert proposat en la home, també el tenim en el menú. Quan et mous per damunt del menú t'ensenya els darrers concerts i a més en la secció dels concerts, ara ho veurem, vam proposar 3 maneres de visualitzar els propers esdeveniments, amb un format d'agenda, amb un llistat, amb un format de calendari, per veure quin és el dia que tu tens disponible, aquell dia on te toca, aquest seria el cas del calendari, i després amb un tema de mapa per ubicació, amb aquests 3 botons que teníem aquí, ostres, quin és el concert que em cau més a la vora. En comptes de fer una sola agenda vam dir fem 3 agendes, i així serà 3 maneres de visualitzar l'agenda. I llavors, segons la circumstància que es trobi l'usuari, pot preferir veure els concerts ordenats d'una manera donada. El tema dels concerts, molt important, i això anem a treballar-ho a fons. L'altre aspecte era de mantenir i potenciar el blog per tal que els usuaris poguessin interactuar al màxim. Tenim les últimes entrades a la home, tenim les últimes entrades al menú i a més això, donem la possibilitat que l'usuari que visita la pàgina pugui dir m'agrada o pugui comentar qualsevol de les seccions de la pàgina. És a dir, des de la discografia, el disc, això ho veurem inclús també a la pàgina on tenim tots els darrers treballs. A l'últim comentari que un usuari qualsevol, en aquest cas en Gerard Espont, hagi comentat sobre el disc, és el que ensenyem. És a dir, què millor podem dir d'un disc d'algú que el que els seus fans estan dient d'aquell disc. Directament ensenyem. L'últim comentari escrit sobre cadascun dels discs és el que ensenyem a la pantalla principal. Aquí diguem aquest tema de poder potenciar la interacció dels usuaris a la pàgina. El tema de centralitzar tota la informació a les xarxes. Tenen presència a Instagram, a YouTube, a Flickr, a Facebook i Twitter per descomptat, però els pots seguir d'arreu, és impossible, no? Per això vam desenvolupar un timeline social que el que fem és recollir la informació de totes aquestes xarxes i agrupar-ho en una sola pàgina, amb la qual si no els segueixes a tot arreu pots anar allà i pots veure tot el que estan dient a tot arreu. Això ja de per si era complicat, però vam dir no, doncs espera, ho liarem una miqueta més i llavors vam desenvolupar 3 nivells vam desenvolupar un algoritme. Aquesta frase, de la paraula algoritme que era molt guai, i això, l'algoritme es basa en 3 nivells. Una, recopilar tota la informació de les xarxes i col·locar-la en un sol timeline. La segona, atribuir pesos específics en aquelles activitats, en aquells continguts que han tingut més gustes, més follows, més comparticions, més interaccions, en definitiva. Tots aquells que més han agradat, els donem més pes i per tant els ensenyem. I després un tercer nivell en el que, en funció de la teva pròpia experiència amb la pàgina, és a dir, aquells continguts que a tu t'han agradat més, aviam si el trobarem, no ho sé, aquí. En funció d'aquells continguts que a tu t'han agradat més de la pàgina i que més has interactuat, doncs també els presentem, te'ls ensenyem més que pas als altres. Si a tu t'agrada més visitar vídeos, doncs t'ensenyarem més vídeos que pas una altra cosa. Llavors, aquesta secció, aquesta premissa que ens havíem dit de centralitzar tota la informació que ells estan donant, hem intentat afegir un punt d'innovació per de deixar-lo màxim polit. L'altre que hem dit, el tema de potenciar la qualitat dels servidors, ja ho hem dit, que es poguessin comentar totes les seccions i afegir m'agrades, que tinguéssim un propi sistema de control de quins són els continguts que més agraden als usuaris. I després,
i també de millorar l'experiència a l'hora de gaudir el disc, de gaudir de les cançons. Abans hem vist una fitxa que era una maqueta i hem de veure també com ha quedat la fitxa del disc en la versió definitiva. En aquesta fitxa estem tant el player, el reproductor, com els premis que hem rebut, la caràtula del disc, on pots comprar les cançons, les lletres de les cançons, les traduccions de les lletres de les cançons, imatges i vídeos relacionats amb aquest disc, però qual mirem de fer fos una fitxa completíssima, que poguessis estar aquí una hora mirant tot el que hi ha sobre aquest disc. I la part del professional, que hem dit que era un punt molt important, la seva relació amb els professionals que són aquella gent que els ajuden a vendre. I si els tenim contents, doncs ens faran més bona propaganda. La fitxa del professional hem fet totes aquelles mencions, tots aquells recull de premsa, tots aquells llocs on ens han mencionat i també els prescrits, aquella documentació que ells elaboren per donar-los. Ordenar de diferents columnes, que fos fàcil d'ordenar, de filtrar i de trobar. En torn de la presentació, però què? Aquí una mica acaba el procés creatiu des del punt de vista del disseny, però les parts que venen a continuació també a vegades tenen temes creatius que a mi se m'escapen, però tenim programadors creatius a l'empresa. La part del desenvolupament, sobretot fem maquetació, que és transformar tot això, aquests dissenys a codi. També fem la programació, que és lligar unes bases de dades per integrar, per exemple, tot aquest tema del tècnic social. Què passa? El tema dels servidors, mirar del rendiment perquè la pàgina funcioni, tingui una alta disponibilitat i després optimitzar-ho perquè la pàgina del servidor sempre tingui la millor comunicació possible. El tema del responsive avui és un repte, és fer que les pàgines es vegin bé a totes les pantalles, tablets, mòbils, si el tens dret, vertical o horitzontal. I realment hi ha bastanta dificultat, ara mateix ho podríem veure. L'exemple que està molt bé és el de Pistatxo, que és l'empresa que porta la contractació dels Amics de les Arts. També ens veiem a fons perquè això sigui el màxim de còmode possible. Perquè entenem que la gent que contracta moltes vegades està amunt i avall, en files, vol ensenyar, vol veure i utilitza sobretot els dispositius mòbils. I després el tema del testeig, aquí fem tot de comprovacions, d'usabilitat, per comprovar que tot funciona correctament, que és fàcil i intuïtiu de fer servir, navegadors, versions dels navegadors, dispositius i altres aspectes que tenen a veure més amb el posicionament, d'indexació, de no acabar amb l'excel·lència de càrrega i tot això. Aquest és el nostre procés de treball. Aquest és el nostre procés de treball i amb aquest exemple es treballa molt a fons, però el treballem igual per tots els projectes que fem. Espero que us agradi la web dels amics i que us agradi com treballem també, si us pot ensenyar alguna cosa, us pot ajudar d'alguna cosa, per compartir experiències i també és un procés que el anem millorant conforme que anem fent projectes.